L'Observatori Empresarial de la CEPTA apunta que el sector serveis ha triplicat el seu pes a l'economia tarragonina. És una de les conclusions que extreu l'organisme, que també lamenta el retard en les infraestructures. Les jornades Temps d'Avellana sumen un nou territori. Girona és la demarcació que s'uneix a aquesta iniciativa, que tindrà lloc del 5 al 24 d'octubre al conjunt del Baix Camp. Els pagesos hi reivindiquen la seva feina. 90 dies des de la fundació del club de futbol Reus Roig i Negre, l'entitat segueix sense un camp on entrenar ni jugar. És per aquest motiu que ara demana ajuda al consistori reusenc per sobreviure a curt i llarg termini. La Festa Major de Misericòrdia es dona per acabada amb el foc de les bèsties i els diables de Reus. Durant una estona s'ha fet de dia durant la nit del 25 de setembre, un acte que cada any combrega centenars de ciutadans. Benvinguts al Notícies. La recuperació del sector de la construcció i la finalització de les infraestructures pendents, com el corredor del Mediterrani o l'A27, seran claus per mantenir l'economia tarragonina entre les 10 primeres de l'Estat. És una de les conclusions que s'extreu de l'Observatori Empresarial de la CEPTA. La terciarització de l'economia de la demarcació de Tarragona, que ha triplicat el pes del sector serveis, és la característica més evident del repàs que l'Observatori Empresarial de la CEPTA ha fet dels darrers 70 anys al territori. Un repàs que ha constatat el que ja apuntaven altres informes anteriors, que tot i l'augment del pes dels serveis, aquest no ha provocat un efecte desindustrialitzador, que sí s'ha donat en altres territoris. Tot i això, des de la CEPTA apunten que serà el sector de la construcció el que marcarà una possible davallada dels índexs d'atur que pateix la demarcació, i que fa que estiguin per sota dels de les altres demarcacions catalanes. Per això fan una crida a la inversió pública, però també residencial, on aquesta sigui necessària. Creiem que seguirà creixent l'ocupació al sector terciari, però limitadament. El sector primari no hi comptem. Per tant, si vols reduir l'atur, s'haurà de dinamitzar la construcció. Això no és una decisió administrativa. Això no està en mans de ningú, però fins que es torni a construir, i parlo no només d'habitatges, parlo d'habitatges, d'equipaments i d'obra pública. Fins que es comenci a construir de veritat, no crec que veiem caigudes importants de les xifres d'atur. I pel que fa a la tendència global de l'economia, també han de ser claus les infraestructures, les més properes en el temps, el corredor del Mediterrani, del que critiquen la manca de planificació per a les mercaderies, i també la 27. Des de la CEPTA lamenten la llunyania entre els centres de decisió i la indústria de la zona. Tarragona ha capitalitzat molt bé la seva posició, té una molt bona localització en termes de corredor, però les decisions moltes vegades ens falta aquesta capacitat d'atreure inversions per dinamitzar els nostres sectors. I ho hem demostrat perquè no hi ha una oposició comuna real sobre els traçats ferroviaris, la localització de l'estació al sud de l'aeroport, per dinamitzar realment l'aeroport de Reus. Un seguit de factors econòmics que han fet que la demarcació s'hagi mantingut amb alts i baixos entre les 10 primeres a tot l'estat espanyol en els darrers 70 anys. Les reivindicacions s'han fet sentir en la presentació de les segones jornades Temps d'Avellana, un acte en què el president de la DOP Avellana de Reus, Pere Guinovart, ha aprofitat per posar sobre la taula la situació de baixos preus en què es troba el sector. En aquest sentit, Guinovart ha demanat una major implicació per part de l'Ajuntament de Reus i la Cambra de Comerç. Del 5 al 24 d'octubre i per segon any consecutiu, l'Avellana torna a convertir-se en la protagonista d'una desena d'activitats repartides entre Reus, la Selva del Camp i, com a novetat d'enguany, també s'hi suma Girona. I és que l'altra zona productora d'aquest fruit sec a nivell català també ha volgut convertir-se en una de les seus de les jornades Temps d'Avellana amb què es pretén valoritzar el sector. En aquesta segona edició, una de les novetats molt importants és que el Temps d'Avellana, les accions que es faran durant el mes d'octubre sota aquesta marca, són tant d'accions del Camp de Tarragona com de Girona. Per tant, ens hem coordinat les dues zones productores d'Avellana, Camp de Tarragona, bàsicament el Baix Camp Reus, amb les accions que es fan a Girona. L'acte de presentació d'aquestes segones jornades l'han protagonitzat, però, les reivindicacions per part del president de la DOP Avellana de Reus, Pere Guinovart. En aquest sentit, Guinovart ha denunciat la situació de baixos preus en què es troba el sector i ha assegurat que si no hi ha pagesos no hi ha temps d'Avellana ni territori. Perquè hi hagi temps d'Avellana hi ha d'haver pagesos. I hem de fer moltes campanyes de promoció. Però si les campanyes de promoció que fem cada cop hi ha menys quilos d'avellanes al Camp de Tarragona i a Girona, de poc ens serviran les campanyes de promoció.
Tanmateix, Guinovart ha carregat contra la Llotja de Reus, a la qual li atribueix la pèrdua de diversos mercats. Si volem que la Llotja de Reus no perdi cap més mercat, ens ho hem de prendre en sèrio. Érem el referent a Mametlla, ara el referent és la Llotja de Múrcia. Érem el referent a Aviram, ara és la de Bellpuig. Érem el referent a Porcí, ara és a Lleida. Si mireu el referent, veieu que la nostra Llotja va perdent referent de mercat en aquests moments. Alguna cosa passa. Per la seva banda i per seguir potenciant l'Avellana, el vicepresident de la Llotja de Reus, Isidre Guinjoan, ha assegurat que aquest fruit sec també serà el producte estrella de la pròxima edició de la Ganxet Pinxo. L'empresa comarcal Comaigua ha creat un espai cultural, educatiu i lúdic destinat a divulgar i sensibilitzar sobre el cicle integral de l'aigua. Es tracta d'una proposta innovadora que s'ha presentat aquest dimecres i que busca conscienciar la ciutadania de la importància de mantenir un estil de vida sostenible per garantir el futur de les properes generacions. El viatge de l'aigua és una instal·lació ubicada al jardí de la seu de Comaigua, al Raval de Gràcia de Cambrils, en la qual s'ensenya tot el recorregut que fa l'aigua des de la seva captació a fonts, pous o embassaments i fins al retorn al medi ambient. Es tracta d'un circuit en el qual l'aigua va circulant d'una fase a l'altra fins a completar tot el recorregut, des de la potabilització, la distribució, el consum, el clavegueram i la depuració. Aquest espai educatiu és una proposta especialment pensada perquè la puguin visitar de forma gratuïta tots els centres educatius que ho vulguin. Aquest dimecres s'ha inaugurat el nou espai, construït bàsicament amb materials tradicionals, fusta i ferro, inspirat en el popular joc de construcció cable. La instal·lació té l'aparença d'un circuit continu, però en realitat són 7 espais diferents, un per cada etapa del cicle de l'aigua, que encaixen perfectament creant un tot únic. Cadascuna d'aquestes parts inclou circuits de retorn de l'aigua independent que fa que s'aprofiti millor i l'exposició sigui 100% sostenible. Aquesta instal·lació es basa en poder explicar i fer intervenir a la societat i a les escoles el que és la cultura de l'aigua i el cicle integral de l'aigua, per tal de fomentar la seva preservació i sostenibilitat. L'acte inaugural va comptar amb la participació del Fred Rodríguez Picó, conegut meteoròleg, que va fer una ponència explicant com està evolucionant el canvi climàtic i la seva afectació a la climatologia de Catalunya i al Camp de Tarragona, especialment pel que fa als recursos hídrics i a la seva preservació. En aquest aspecte, Rodríguez Picó va destacar l'evolució dels fenòmens extrems al Mediterrani, un fet que s'ha produït sempre i, de fet, existeixen estudis que asseguren que en els darrers 500 anys s'han produït al litoral ibèric del Mediterrani 250 inundacions. El que destaca, però, és que tot plegat va en augment. El que estem observant en les últimes dècades, sobretot en les darreres dues o tres dècades, és un augment dels fenòmens violents, de qualsevol mena, ja siguin onades de calor, ja siguin tornados, ja siguin esclafits, ja siguin aiguats, com els que hem tingut ara darrerament a Múrcia i Alacant. Per tant, la tendència als propers anys, els propers 10 anys, si podem fer una projecció a curt termini, en comptes d'anar-nos a 50 anys, doncs és que els fenòmens violents, els fenòmens extrems, augmentin en nombre i en intensitat. Més enllà de Rodríguez Picó, també van fer ponències la directora de Sostenibilitat del grup Suez, Dulcinea Meijide, al voltant de les línies d'actuació la depuradora de Cambrils, i Lluís Armenter, responsable d'operacions de Sòria a Catalunya i les Balears, sobre la reutilització de l'aigua depurada. L'Escola Oberta de Salut Doctor Frias de Reus enceta el tercer trimestre de l'any amb una vintena d'activitats, entre les quals destaca la Nit Europea de la Recerca, que es farà aquest dissabte 28 al Castell del Cambrer. Des que es va posar en marxa ara fa un any, l'escola ja ha realitzat més de 40 activitats en què han participat unes 3.000 persones. Un any després d'iniciar l'Escola Oberta de Salut Doctor Frias, el projecte segueix avançant i encara el tercer trimestre del 2019 amb un total de 17 activitats. Unes propostes que poden anar incrementant fins a finals de desembre amb l'objectiu de compartir i divulgar informació de diferents aspectes relacionats amb la promoció de la salut. Poder millorar la coordinació, l'efectivitat, l'eficiència i l'equitat de les polítiques intersectorials sobre la salut i el benestar sobre les persones. Des de la Regidoria de Salut remarquen la recerca l'element clau, inclòs en la programació de la Nit Europea de la Recerca, que tindrà lloc aquest dissabte 28 al Castell del Cambrer. Per altra banda, l'escola ha programat activitats en el marc del Dia Mundial del Càncer de Mama i el Dia Mundial de la Sida. Les propostes que segueixen en marxa i continuaran en aquest trimestre és l'escola de pares i la prestatgeria. Un dels grans blocs d'activitat, que és la prestatgeria psicoactiva, en el qual
Té com a objectiu aportar informació contextualitzada, actualitzada, útil, veraç, sobre l'ús de les substàncies psicoactives. I a més, el plantejament que es dona en aquest trimestre es farà des d'una mirada de gènere, no? Al llarg d'aquest any, l'escola Doctor Frias ha generat més de 40 activitats, en les quals han participat més de 3.000 persones, 60 ponents i 35 entitats implicades. És moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Als esports parlarem de les últimes novetats del club de futbol Reus Deportiu. Qui s'hauria d'enfrontar aquesta setmana amb el Rubí? Un equip que per ara té intenció de venir fins a la capital del Baix Camp, fet que podria acabar d'exterminar el club roig i negre. Us ho farem. Fins ara. Fa 3 mesos que un grup de socis i aficionats del Club de Futbol Reus Deportiu van crear una nova entitat, el Club de Futbol Reus Roig i Negre. El seu objectiu era allunyar-se de la filosofia de la Societat Anònima Esportiva i establir lligams socials amb la ciutat. Avui en dia el nou club no té estadi on entrenar ni tampoc jugar i reclama ajuda al consistori per continuar subsistint. El club de futbol Reus Roig i Negre avança a contracorrent. El proper mes d'octubre l'equip militarà a una nova lliga de futbol 7 que arrenca enguany a la capital del Baix Camp. La plantilla ha hagut de renunciar al futbol 11 ja que no disposa d'un camp on pot entrenar ni disputar partits. Tot i així, els seus fundadors no es rendeixen i han continuat endavant amb el projecte. Reclamen ajuda al consistori i també als amants del futbol reusenc. Nosaltres, quan van crear aquest club, abans de crear-lo, ho van dir per les xarxes socials. Van dir, tenim que fer una reunió al bar que n'hi ha enfront del camp dels Reus. I van ser 5 persones. Van anar a l'Ajuntament i en van tornar per rere. No em van donar ni una hora per cap camp d'aquí, per res. I bueno, van dir que bueno, a falta d'això, doncs farem un... Ens van donar l'oportunitat d'apuntar-nos a una lliga de futbol 7 per l'any que ve anar a quarta catalana. Seguint la filosofia de Club Social, l'entitat ha organitzat aquest cap de setmana un torneig de street futbol al camp Cruyff Court Sergi Roberto, on hi han participat 4 equips del territori. La jornada ha servit per donar a conèixer el projecte a la ciutat i alhora com a activitat de pretemporada. El torneig que hem organitzat avui ens està servint per fer una mica un entrenament més específic, per veure més jugadors nous que no havíem vist fins a dia d'avui. I bé, ja hem organitzat el torneig, hi ha l'associació de veïns del Mas Iglesias, ha vingut un equip de la Selva també a jugar, després hi ha l'associació del Bar Canya i bé, nosaltres que hem muntat 2 equipets per anar fent el torneig i anar veient els jugadors. El club de futbol Reus Roig i Negre disposa ara de 75 socis i el projecte esportiu se centrarà a formar jugadors, sense perdre de vista, però, la quarta catalana. Mentrestant, el filial Roig i Negre té l'última oportunitat aquest cap de setmana per evitar definitivament la mort esportiva del club de futbol Reus Deportiu. Segons ha pogut saber que en el Reus, la Unió Esportiva Rubí, proper rival dels reusencs, no hauria rebut cap proposta d'ajornament per part del Reus. Els del Vallès Occidental tenen intenció de viatjar fins a la capital del Baix Camp per disputar el partit. El maig correspon a la jornada 4 de la primera catalana i la plantilla s'ha de presentar obligatòriament al municipal de Mas Iglesias si no vol ser expulsada de la competició. De moment, el Club Esportiu Júpiter i el Club de Futbol Lloret van ajornar els seus partits, allargant així el termini perquè Clifton Onolfo pagui el deute pendent. La nova data límit es posposa ara fins al diumenge a les 5 de la tarda. I més de 300 corredors han participat en la segona edició de la Reus Bike Race, una competició de bicicleta de muntanya. L'evolució en el món del ciclisme és cada cop més ràpida i els organitzadors de la cursa es veuen obligats a adaptar-se a les noves necessitats dels esportistes. D'aquesta manera, les bicicletes elèctriques també han pogut participar en el circuit.
El barri Gaudí de Reus ha tornat a ser escenari d'una nova edició de la Reus Bike Race. Aquesta competició de BTT ofereix la possibilitat de realitzar fins a dos circuits diferents, un de llarg de 55 km i un de curt de 35 entre els termes municipals de Castellbell, Vilaplana i la capital del Baix Camp. En el seu segon aniversari, una de les novetats més destacades ha estat la participació d'esportistes professionals. És la primera vegada que vengo a ser campionada d'aquí. Havia fet de Cambrils, que era que fora Scott Marathon, però bueno, m'han dit que és el meu recorrido. A veure, intentaré estar pelear per el pòdium. Amb la constant evolució del món de la bicicleta, els organitzadors de la cursa han volgut fer un pas endavant i incorporar en les diferents categories la possibilitat de realitzar el recorregut amb e-bike o bicicleta elèctrica. Cada cop són més els ciclistes que opten per fer aquesta inversió. Avui en dia la e-bike està ja a l'ordre del dia, com podem dir. O sigui, i la e-bike ja té molta repercussió i que a vegades n'hi ha més. I tenim que adaptar també circuits per a e-bikes. Llevamos una edat que crea un poco de desgaste, ¿no? Y el tema de la e-bike, pues es eso. Es un poco de ayuda, a más diversión, y es un poco todo el conjunto, ¿no? Yo sigo entrenando con la bicicleta atmosférica, por ejemplo, pero siempre que quiero divertirme, cogemos la e-bike. ¿Por qué? Porque vamos a otra velocidad, a otro nivel de diversión. En la cursa hi han participat més de 300 persones. Canal Reus i el Consell Esportiu del Baix Camp estrenen aquest proper dilluns un nou espai per conscienciar de la importància de mantenir-se en forma. Ingrid Branya condueix aquest nou programa que s'emetrà diàriament i que pretén fomentar l'activitat física i el benestar personal. No es tracta d'exercicis de gimnàs, sinó de recursos per poder mantenir-nos en un bon estat físic i adoptar una actitud saludable. Ingrid Branya serà, a partir de dilluns, la nostra entrenadora personal. L'objectiu és mantenir-nos desperts físicament a través de petits exercicis fàcils i sense excessiva complicació que ens han d'ajudar a incrementar el nostre benestar personal. Cada dia Canal Reus emetrà un capítol d'Activa't, el nou programa realitzat conjuntament amb el Consell Esportiu del Baix Camp. El producte, el que hem vist i el que estem fent, és un producte que està molt ben fet des del punt de vista de la producció per part del Consell, per l'assessorament que han buscat des del punt de vista tècnic i de l'activitat física. Han buscat assessorament de diferents persones i crec que el resultat final serà molt positiu. Per tant, ens hem plantejat un projecte que, més enllà de fer que la gent acabi tenint molt de condicionament físic i tingui musculitos, sinó que el que treballés fos la part saludable del condicionament físic. O sigui, que la gent fos capaç de fer que el cos, quan porta 3 hores davant de l'ordinador, no estigui saturat, o quan va al supermercat pugui portar pes d'una manera sana i equilibrada, no? Per estar, o sigui, físicament no cal practicar un esport, no cal estar en un equip, no cal, vol dir, volem demostrar que també estant a casa teva pots tirar endavant un programa per estar físicament mitjanament bé i que contribueix a que si la gent és activa, la gent és més feliç, la gent està més contenta. Aquest projecte d'avui crec que l'hem de valorar amb una mesura molt positiva, amb dues vessants, una per la temàtica que tindrà, que és l'esport, que és la salut, que és el benestar de les persones, que a dia d'avui doncs és un dels referents que la gent posem pel davant de qualsevol cosa, i l'altra és la participació de la televisió local, que sempre en qualsevol afer referent a la comarca, i no cal dir-ho, a la ciutat de Reus, doncs sempre hi són presents i sempre en col·laboren. Cada setmana s'abordarà un tema i de dilluns a divendres es proposaran exercicis concrets. Activa't es podrà veure a primeríssima hora del matí, abans de l'informatiu del migdia, a mitja tarda i justament abans de la mitjanit. A més, els dissabtes i els diumenges s'oferiran tots els capítols de la setmana per poder copsar la temàtica en qüestió de forma íntegra. Activa't s'estrena dilluns i s'emetrà fins a finals de juny. També es podrà recuperar a través del web canalreustv.cat. Dos vegades al dia. El foc s'ha convertit en el protagonista en la celebració de la Festa Major de Misericòrdia. El Vall de Diables ha utilitzat una combinació de llum i colors per escenificar la lluita entre el bé i el mal i posar el punt i final a la festa. Tot plegat després que prop de 200 diables participessin en la tradicional baixada, una jornada festiva que s'ha acomiadat amb l'esperat piromusical.
i de nit s'ha fet de dia. El Santuari de Misericòrdia s'ha il·luminat aquest 25 de setembre, Festa Major de Misericòrdia, en el moment àlgid de la jornada, la carretillada. Fins a 28 diables i 400 carretilles han integrat un espectacle de foc, llum i color que ha representat la derrota del mal. Una imatge de postal que ha deixat ben clar que Reus i el seu seguici tenen el relleu generacional assegurat, tot plegat després que prop de 200 diables participessin en la tradicional baixada. Abans del protagonisme del foc, la tarda de Misericòrdia ha comptat amb l'actuació castellera dels Xiquets de Reus, que ha completat el 3 de 8, el 4 de 8 i el 5 de 7. Per a molts, però, el moment més esperat s'ha concentrat a l'interior del santuari, moment en el qual hi ha hagut el solemne Ball Curt de l'Àliga amb la interpretació dels gojos de la Mare de Déu de la Misericòrdia a càrrec de l'Orfeó Reusenc i la Cobla Reus Jove. Enguany, el Ball Curt de l'Àliga ha servit també per acomiadar un dels seus portadors, Ivan Pons, que ha deixat l'entitat després de 23 anys. I després d'un llarg dia d'emocions, els reusencs i les reusenques han acabat la celebració mirant al cel, cap a un piro musical on no hi han faltat els èxits musicals dels darrers mesos. I Vandellòs es troba immers des d'avui i fins diumenge en la Festa Major dedicada a Sant Cosme i Sant Damià. El municipi es bolca en aquesta celebració a més d'una quarantena d'actes pensats per a tots els públics i gustos. Més de 40 actes conformen el programa de la Festa Major de Sant Cosme i Sant Damià, els patrons de Vandellòs. El municipi contempla activitats per a tots els públics que s'allargaran fins al diumenge 29 de setembre. El president de la Cooperativa Agrícola de Vandellòs, Agustí Margalef, serà l'encarregat de fer el pregó de Festa Major coincidint amb el 60è aniversari d'aquesta entitat. De fet, hi haurà una exposició a Cala Torre juntament amb una mostra de labors de les dones del poble que permetrà conèixer la història de l'entitat. Els actes tradicionals també tindran un protagonisme especial en aquesta Festa Major, amb iniciatives com la 24a Clotxada Popular, el 31è Gran Correfoc de Nit, la plantada de gegants i capgrossos, l'homenatge a la vella pagesia, l'exposició fotogràfica Un tomb per la història de Vandellòs, les sardanes i els balls amb orquestra. En el marc de la Festa Major també s'ha apostat per la instal·lació d'un punt violeta al pavelló de Vandellòs, un espai informatiu i preventiu per combatre l'assetjament a les dones a la festa. I avui volem posar el punt i final a l'informatiu agraint a tots els espectadors que van seguir la Festa Major de Misericòrdia a través de la nostra antena i les nostres plataformes digitals. De fet, més de 61.000 espectadors van seguir els programes en directe. El Minut d'Or es va concentrar al voltant de les 10 de la nit, entre la carretillada i el piro musical. També 5.000 persones ens van seguir a través de la web, Facebook i YouTube. Els deixem a continuació amb un resum de les millors imatges d'ahir. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Tranquil·litat i bonança imposa de casa nostra sense canvis a destacar. Demà divendres tindrem un dia molt similar al d'avui, amb un cel força assolellat i amb alguns intervals de núvols. Les temperatures seran més càlides, amb màxims vora els 25 graus i amb mínimes vora els 19 i 20 graus. El vent bufarà feble de component sud, amb cops entre 10 i 20 km per hora.